Hola, amics. Avui arribem a l'últim programa de la primera part del curs Digui Digui. I la unitat d'avui, igual que la 10 i la 20, la dedicarem a repassar algunes de les frases que hem vist al llarg dels 10 últims programes, amb l'ajut i la companyia de la Margarida i l'Esteve, la Pepa i l'Ignasi. Aquí! Hola, què hi ha? Hola. Què hi ha de nou? I doncs, què feu vosaltres per aquí? Sí, res, ja pots comptar. Hem vingut a veure això d'aquí davant. On? Aquí al Molino? Sí, ja saps que a mi m'agraden molt les revistes. I vosaltres, on heu anat? Hem anat al cine d'aquí al costat. Ah, sí? Nosaltres hi vam anar fa 15 dies. Devia ser dimecres o dijous i era ple com un ou. Ai, sí. Vam haver de seure a primera fila. No es veia gens bé. Vam sortir mitja pel·lícula. Doncs no us vareu perdre gran cosa. No val res, aquesta pel·lícula. És un desastre. I això que tothom en parla tan bé. Doncs jo no sé pas què hi veuen. L'he trobada molt pesada. Aig! Sí. Ui, noia, que estàs refredada? Sí, una mica. Però ara, rai, ja m'ha passat força. Pensa que he passat uns dies com una sopa. Sí, la meva dona també ha estat una mica fotuda aquests dies. Ah, sí? Què tenies? No, res. He tingut la grip. I ara ja et trobes bé? Oh, i tant. Si no, no hauria pas sortit. Què us sembla si anem a fer una copa? Prou. On hi voleu anar? Aquí mateix. Us va bé? Prou. Ui, és molt ple, eh? Oh, sí. Aquí no s'hi pot estar. Anem a un altre lloc? I per què no veniu a casa a prendre la copa? Vosaltres encara no hi heu estat mai. Això, així podreu veure el pis. I tu què hi dius? Ah, per mi sí. Anem-hi, anem-hi. Heu vingut en cotxe, vosaltres? Sí, el tenim al pàrquing d'aquí davant. Veniu amb nosaltres? No, és que nosaltres també hem vingut amb el cotxe. I després hauríem de tornar a buscar-lo. Doncs val més que cadascú agafi el seu i ja ens trobarem allà. D'acord. Ep, espereu un moment. Casa vostra és el carrer Provença, oi? Sí, és el 278, entre Passeig de Gràcia i Rambla de Catalunya. Doncs fins ara. Recorden que a la unitat 21 parlàvem d'estats físics i de malalties? Doncs bé, la Pepa i la Margarida també comenten que no s'han trobat gaire bé. Recorden què li passa a la Pepa? Aig! Sí. Està refredada. I la Margarida què ha tingut? Ha tingut la grip? I ara com es troba? Ja es troba bé. A la unitat 25 apreníem a formular invitacions i a fer suggeriments. Ara hem vist com l'Ignasi suggeria de fer una cosa. Què us sembla si anem a fer una copa? Però com que el local era massa ple, la Pepa en suggeria un altre. Anem a un altre lloc? A aquesta suggerència, l'Esteve hi responia amb una invitació. I per què no veniu a casa? En totes aquestes frases hem utilitzat els verbs anar i venir. Aquests verbs encara els hem sentit altres vegades. Ho recorden? Hem vingut a veure això d'aquí davant. I vosaltres, on heu anat? Hem anat al cine d'aquí al costat. Nosaltres hi vam anar fa 15 dies. Per què no veniu a casa? Ah, sí, anem-hi. Heu vingut amb cotxe? Continuem amb els nostres amics. Ara anirem a casa de la Margarida i l'Esteve. Endavant, endavant, ja podeu passar. Perdoneu que arribem tan tard. És que no trobàvem aparcament enlloc. Sí, noia, en aquest barri és molt difícil trobar aparcament. I què heu fet? L'heu deixat en un pàrquing? Sí, l'hem deixat al pàrquing que hi ha al carrer de més amunt. Però seieu, no us quedeu drets. Què, fem una copeta?
Prou. Esteve, mentre vaig a veure què hi ha, treu les copes. On són? A l'armari de la cuina. No hi són. Sí, home, el prestatge de dalt de tot, darrere dels gots. Aquests homes no troben mai res. I això que tot està ben endreçat. Ah, sí, ja les veig. Posa-les a la safata. Mireu, hi ha whisky, xampany, conyac... Jo prefereixo conyac, el whisky el trobo massa sec. Sí, ja tens raó, ja. I a més té gust de fusta. Vaja, tots són gustos. I tu, Pepa, què vols? Jo prefereixo xampany. Ah, jo també. Un bon cava ben fresquet és boníssim. Doncs jo m'estimo més el whisky. El conyac és massa fort per mi. I aquest xampany tan sec no m'acaba de fer el pes. A mi el xampany m'agrada més dolç. Voleu menjar alguna cosa? Jo no, gràcies. No tinc gens de gat. I tu, Ignasi? No, gràcies, tampoc no tinc gana. Repassem algunes de les frases que han dit els nostres amics. En primer lloc, recorden la unitat 25 on apreníem a demanar disculpes? Fixem-nos què diu la Pepa. Perdoneu que arribem tan tard. És que no trobàvem aparcament. I la 23, en la qual apreníem a indicar on eren els objectes de la casa? On són les copes? Són a l'armari de la cuina. El prestatge de dalt de tot. Darrere dels gots. El prestatge de dalt de tot. Darrere dels gots. Mentre es prenen una copa, els nostres personatges comenten diverses coses. Recorden la unitat 26 dedicada a temes laborals? Doncs bé, l'Ignasi explica als seus amics que es va quedar sense feina. Sí, noi. Van canviar el director, que era molt bona persona, i en van posar un altre d'aquests joves dinàmics que es pensen que en saben molt i només fan bestieses. Jo ja li deia que no se'n fiés, però ell no em feia cas. És que no m'ho creia pas. Va ser una bona sorpresa. I només et van despatxar, tu? No, van fer reducció de plantilla i van fer fora els últims que havíem entrat. I ara no tens feina? Sí, ara ja n'ha trobat una altra, que és més ben pagada. Ah, doncs ja has estat de sort, ja. Perquè últimament això de trobar feina és molt difícil. Jo crec que cada vegada anem més malament. Hi ha més gent a l'atur i més fàbriques que tanquen. Noi, que pessimista que ets. Jo no hi estic pas d'acord. Ja veuràs com canviarà. A mi no m'agrada veure les coses tan negres. Se'n recorden? Jo ja li deia, però ell no em feia cas. És que no m'ho creia pas. Jo crec que cada vegada anem més malament. Jo no hi estic pas d'acord. Continuem amb els Barral i els Mata. Els Barral ja deuen estar a punt d'anar-se'n. Ui, que tard! Potser hauríem de fer un pensament. Sí, anem, que demà ja m'agradarà veure qui es lleva. I ara plou. Plou? Oh, i tant. Has agafat el paraigua? No, no me n'he recordat. Ai, ja us en deixarem un. Esteve, dona'ls aquell paraigua que hi ha al paraigüer. Aquests paraigües plegables no els sé obrir mai. És fàcil. Estira el mànec. Més. Ara pitja el botó i se t'obrirà. Vigila que em trauràs un ull. Ara no el puc tancar. És igual, no el tanquis ara, que després no el podrem obrir. Bé, doncs, bona nit i gràcies. Ja us el tornarem. Bona nit. I no pateixis, no el necessitem pas. Adéu i gràcies per tot. Adéu, ja ens veurem. A reveure. Vens, Lluís? T'atreviràs a venir? De seguida, gateta. Que no et perdi de vista. De veritat no vols venir tu? I si disparo una mica? No tindràs els papers encara que disparis. Els tinc jo. No té els papers, senyor Puig. No? Saps com acabarà aquesta història? No de la manera que tu voldries. Núria, per l'amor de Déu. Vols que t'ho digui com acabarà aquesta història, Lluís? Ja arribo. Acabarà així.
Ara dels dos l'únic que té arma sóc jo. Val més que faci bondat, senyor Puig. És el meu presoner. El teu presoner? No dispararies. Tu ets un home honrat. Quiet! No dispararàs. Estic segur que no dispararàs. És un criminal, dispara! No ho farà, com tu. No m'has atropellat. Maleït sigui. Dispara! Per què no dispares? Ja ho saps, no sóc un assassí. Merda! Jordi! Jordi, què passa? No t'acostis. No és un espectacle agradable. Ja s'ha acabat. Em sents? Desperta. No et moris. Els tres se sentien des del carrer. Un cotxe de la policia ja anava cap al pàrquing quan jo sortia a buscar-la. Per això vam arribar tan oportunament. Oportunament per al senyor Puig, que va deixar la vida sota les seves rodes. És curiós. Va morir de la mateixa manera que volia que morís jo, el dia que va començar aquesta història. Coses de la vida. Rosa, hauries d'haver-me sentit quan el vaig fer acostar al cotxe dient que tenia els papers. Una mica de melodrama. Sort que et va sortir bé. I tu has pogut escriure el teu bon reportatge periodístic? No et pots pas queixar? Només ho sento per la Núria, que ha perdut feina i amant. Feina no ho sé, però d'amant jo n'havia trobat una altra. És enveja, maca? Però la factura de reparacions del cotxe me la pagareu, us asseguro. En definitiva, tot va bé. Només el pobre Martí. Sí, pobre Martí. Llàstima de l'any. Què li passa al pobre Martí? Soc un heroi. La ferida està gairebé curada. El diari d'en Jordi m'ha donat molts bons duros per la informació que vaig proporcionar amb els papers. Per què, pobre Martí? T'has integrat a l'ordre i a la societat. La vida ha canviat per tu. Ja no seràs el que eres. Pobre Martí. La mare que us va matricular, aneu a fer punyetes. Aquest xicot. Quina manera més espantosa de parlar. Tinc expressions molt més fortes en el meu vocabulari. Si no són les paraules, és l'accent, maco. Per què no t'apuntes a un curs on t'ensenyin català? Premi! Hem arribat al final del primer curs del Digui Digui. Espero que s'ho hagin passat bé i que aquests programes els hagin ajudat i estimulat a aprendre el català. Per la nostra part, només ens queda animar-los a usar el català, sempre que puguin, a la seva vida quotidiana. Recordin que la millor manera d'aprendre una llengua és la seva pràctica diària i que parlar més d'una llengua és signe de cultura. Els esperem al segon curs de Digui Digui. Fins aviat.